Estem ací en el paratge natural del riu Millars, un lloc increïble que tenim en Almassora i que acabem d'adequar per a poder-lo ficar a l'abast de tota la població. A més, també volem convidar a tota la província de Castelló que vinga ací a visitar-nos, a disfrutar d'un paratge natural inigualable. Esta és el resultat de molt de temps de treball conjunt. Des d'ací vull agrair primer que tot a la col·laboració del Sindicat de Recs d'Almassora i a la Junta Central de Recs, perquè este lloc seria un somni no complit si no hagués sigut per la seva col·laboració i el seu treball conjunt amb nosaltres. Per tant, jo des d'ací sols em queda dir que vingueu a gaudir d'aquest espai inigualable, que no en trobareu un altre als voltants i que també gràcies als fons europeus ha quedat totalment transformat. Europa ens ha ajudat a que avui tinguem un lloc en el Millars, un punt on puguem disfrutar de les nostres piragües, les nostres embarcacions i estar en este lloc incomparable. Buenas, yo soy Jorge Cinto, el entrenador del Náutico de Castellón, y quería agradecer al Ayuntamiento de la Almassora y a los fondos FEDER de la Unión Europea por facilitar este embarcadero y esta rampa que a partir de ahora podremos utilizar para entrenar en esta lámina de tan buena calidad para que podamos preparar a los chavales para ir al Campeonato de España.